haver vingut. No he preparat gaire aquesta presentació, per tant, me permetreu que improvisi una mica, perquè realment he tingut molt poc temps. A mi hi ha una frase que m'agrada molt de l'escriptora i activista aragonesa Jo Contabelli, que és la solidaritat és la tendresa dels pobles. I crec que amb aquest esperit d'aquesta cita és un poc amb el que Cau de Llunes com a assemblea feminista ha volgut organitzar aquesta xerrada amb les feministes en encausades. D'una banda, una mica per visibilitzar segurament un dels casos més greus, un dels casos més greus que ara mateix cauen sobre les esquerres del moviment, i d'altra per socialitzar les estratègies o els mecanismes que utilitza l'Estat contra la dissidència política, no? Per desactivar les lluites, per tractar de desactivar les nostres lluites, per, en definitiva, un poc per treure'ns el somriure o per intentar que deixem lluitar per allò en el que creiem. No? La lluita feminista, jo crec, que en certa manera ha estat una mica assimilada pel sistema, no? És acceptada per la majoria social i fins i tot vista amb una certa simpatia. Però quan es dona el cas, com va ser el cas dels feministes encausades, en què es realitza un acte de desobediència, una acció directa contra un dels pilars d'aquest estat, llavors es visibilitza un poc com es posen en marxa aquests mecanismes de repressió, d'una banda de repressió econòmica en forma de multes, també de repressió política o penal en forma de, no, aquestes penes que els demanen. Però, en definitiva, això, el fet de que quan s'ataca un dels pilars responguin d'aquesta manera, només vol dir, bueno, és simptomàtic de moltes coses, però en realitat vol dir que estem anant pel bon camí. I sense més, si voleu, us deixo la Laura Dorado, que és activista feminista, militant de l'Assemblea del Patriarcat de Palma, una de les encausades i també militant de l'Ossant, i us explicarà un poc les característiques del cas. Per no haver-s'ho preparat. Bueno, jo som de Laura, us volia donar les gràcies a Cau de Llunes per haver-nos convidat i a Nes Casal també per ser-hi al nostre espai, i us explicaré una mica aquest cas nostre, que com veureu és una mica complicat, no? Ens remuntàvem a l'any 2014, no fa tant, fa dos anys ara, febrer de 2014 concretament. Era un moment de bastanta commoció en el moviment feminista, perquè estava a punt d'aprovar-se contra la reforma de la llei d'avortament d'en Gallardo, del Partit Popular. I aleshores era un moment on se succeïen tot tipus de mobilitzacions, no? Tant de concentracions i manifestacions i accions diverses, i a Mallorca no volien ser menys. Per tant, a febrer de 2014, de l'Assemblea de Gran Palma, se va decidir muntar una comissió, que seria Febrer Lila, que intentava, no, muntar tota una sèrie d'accions i mobilitzacions durant el mes de febrer, emmarcades a la diada del 8 de març, no, per fer una prèvia en aquesta diada. I bé, una de les accions que va proposar aquesta comissió Febrer Lila va ser centrada a una iglesi de Palma, cèntrica, a Sant Miquel, durant una missa de 12 d'un diumenge. I això, dia 9 de febrer, vam entrar en aquesta missa. La veritat és que ens esperàvem que fos una acció bastant pacífica. Nosaltres vam una pancarta fora de rosaris dels nostres ovaris i la nostra idea era entrar, fotre quatre crits i sortir i ja està. I finalment el que va passar és que qui va ser violent en aquella protesta van ser les persones que estaven dins d'iglesi, que ens van començar a empènyer cap de fora. De bé, no sé si heu vist el vídeo, però segur que nosaltres anem retrocedint, que no ens va donar ni temps de reaccionar gaire bé. Van començar a empènyer, cridar que sigui golfes i guarres, estirades cabells, a una vegada inclús li van arrencar una arracada i van fer sang a l'orella, i bé, se van tornar molt locos. I bé, i van sortir i ella va acabar allà. Aleshores van penjar un vídeo a les xarxes d'aquesta acció que se va difondre, va tenir molt de ressò, inclús a nivell estatal, i a partir d'aquí va ser quan se va començar a complicar la cosa. Això era d'un dia 9 de febrer, i el dia 14 de febrer, divendres, vam assabentar que el bisbat de Mallorca ens havia denunciat. Bé, i bé, tot seguit, aquella propera assemblea, diumenge teníem assemblea de Gran Palma,
no van saber molt bé què fer amb aquella denúncia, bé, fins que no diguin res més i no passi res més, no, no farem res, però a veure què passa, no? I bé, i aquí va començar tot. El proper dilluns, dia 17 de febrer, hi va haver les tres primeres detencions. Aquest poc temps de marge entre la denúncia del bisbat, que és dia 14, i la primera detenció, dia 17, mos va mostrar, mos va demostrar en aquell moment, que existia la possibilitat que la policia espanyola estigués utilitzant fitxers policials segurament il·legals que tenien sobre nosaltres, perquè al final totes les detingudes que hi ha hagut, que són 7, eren militants de Gran Palma, tot i que el grup inicial que va fer aquesta acció era gent diversa, molta gent d'esquerra independentista, però altres individualitats que estaven implicades en el moviment feminista de Mallorca, i de totes elles, que era una trentena, van agafar 7 militants de Gran Palma que tenien un perfil polític bastant actiu a l'organització. I per tant, també aquesta celeritat, no? Aquesta rapidesa de resposta policial entre un divendres i un dilluns, un cap de setmana, demostrava, no?, que ja mos havien estat com fent un seguiment. A mi m'han de tenir la primera, el dia 17, i era el dia que jo anava a fer unes pràctiques, jo estava estudiant un màster de professorat i anava a fer unes pràctiques a l'escola, començava les pràctiques, i m'han de venir a cercar a la porta de casa meva quan jo deixava les 8 del matí per anar cap a classe. I vull dir que aquest control s'ha evidenciat i demostrava també un nou modus operandi de la policia espanyola a Mallorca que fins aleshores no coneixíem el manco nosaltres, que era això, agents vestits de paisà amb un cotxe no oficial que te venien, te mostraven la placa d'estrangis i te deien acompanyar-me a comissaria sense dir-te molt bé què estava passant. I de bé, després de passar moltes hores en el calabós, vam sortir i es van sortir en llibertat en càrrecs, evidentment. Se mos imputaven dos delictes, que ara vos els llegiré, són articles 523 i 524 del Codi Penal. El que con violencia, amenaza, tumulto, días de hecho, impidiera, interrumpiera o perturbara los actos, funciones, ceremonias o manifestaciones de las confesiones religiosas inscritas en el correspondiente registro público del Ministerio de Justicia Interior, será castigado con la pena de prisión de 6 meses a 6 años, si el hecho se ha cometido en lugar destinado al culto, que es el primer. Y salte el que en el templo, en lugar destinado al culto o en ceremonias religiosas, ejecutare actos de profanación en ofensa de los sentimientos religiosos legalmente tutelados, será castigado con la pena de prisión de 6 meses a 1 año o multa de 12 a 24 meses. Y bé, d'aquests dos al final només se mos imputa un, que és el primer, que és més bueno. A pesar de tot això, la veritat és que van tenir una resposta solidària bastant gran. A les tres jornades repressives que hi va haver, hi va haver una dia de 7 de març, 3 detingudes, l'altre dia 3 de març 2 persones més i 13 de març 2 més, en total 7, una d'elles era menor. Durant totes aquestes jornades hi va haver concentracions davant les comissaries i davant dels jutjats esperant que sortissin les detingudes, i en aquestes concentracions també se va patir repressió, ja que van demanar DNIs, van identificar a molta gent i al final van arribar 8 expedients administratius de 301 euros cada multa que han acabat havent de pagar aquestes persones. També donar les gràcies també a tota la gent que en aquest moment s'ha de mobilitzar per aquesta causa, perquè el que creiem que la policia espanyola en aquell moment jugava en els jocs del desgast, no? A veure qui se cansava abans, perquè van ser tres jornades repressives molt seguides, amb un ritme que a Mallorca no estàvem acostumades en aquell moment, i totes les companyes cada dos dilluns gairebé concentrant-se, pintant pancartes i sortint de les carrers, i va ser molt d'agrair que en aquell moment s'agafés aquest ritme. I bé, després d'això se va formar un grup de suport, fer grup de suport a les feministes encausades, formant les pròpies encausades, que érem 7 en aquell moment, i per gent de sector, més dues persones de l'alerta solidària que és qui mos duu estar repressiu. Bé, vam crear Facebook, Twitter, un blog, etc. I en aquell moment vam començar a fer una sèrie de cartells per donar difusió al cas, alguna cafeta. En el blog, per exemple, hi ha un manifest en el que ho podeu adherir per donar suport.
I vàrem fer una manifestació, la primera manifestació, dia 17 de maig, que es van fer 3 mesos de les primeres detencions, de manera simbòlica, i vàrem acabar concentrant-nos a davant les portes del Bisbat de Mallorca. No? Finalment, ara ja tenim data de judici, no sé si ho heu vist, serà dia 29 i 30 de setembre, dos dies. Hi ha molta gent interessada, perquè testimonis o no ho sé, són molt importants. I ara que tenim la data de judicis, quan ens posarem a la campanya, a fer més cafetes, a treure molta pasta, volem ser optimistes i positives i pensar que ens absoldran, però en cas que no sigui així, doncs, intentarem treure del més per el que puguem fer. No? Ara mateix la situació està així. 6 persones de les encausades són majors d'edat, i per tant ens demanen un any i mig i 6 mesos de presó la Fiscalia i per altra banda el Bisbat de Mallorca, l'acusació particular que diguem, ens demana 4 anys. És a dir, aquest delicte 523 que era entre 6 mesos i 6 anys de presó, ells han tirat allà un terme mig, no? 4 anys, no? I de les 7 persones inicials, una d'elles, com he dit, era menor i aquesta ja va ser jutjada a través de la Fiscalia de Menors, va ser condemnada a la totalitat de la que li demanava la Fiscalia, que eren 100 hores de treballs comunitaris. Se va recórrer la sentència, però així tot va ser ratificada, però s'ha de dir que l'altre encara no va fer cap treball comunitari, per tant, queda allà. I bé, això és més o menys el nostre cas. Ara intentarem posar-nos de veres en sèrie amb la campanya, intentar recaptar tots els papers que puguem, perquè siguem sinceres, no mos veiem tampoc a nostra presó, no creiem que s'acreï jurisprudència en aquest sentit, tenint en compte que hi ha hagut casos semblants i que cap ha acabat en presó, però sí mos imaginam una multa bastant important, per tant, per curar-nos en salut, això farem. I finalment, dir també que accions com la nostra i com d'altres que se van dur arreu del país i dels països catalans, varen significar la retirada en el seu moment de la llei d'avortament. Recordem que el 2014, setembre, va ser quan en Rajoy va fer enrere en aquesta llei, tot i que després fessin aquella petita modificació i encara ara les menors de 16 i 17 anys hagin de demanar permís patern per avortar i per tant la lluita continua, però recordem aquest tipus d'accions són les que varen fer pressió perquè en aquell moment se fes enrere. I poca cosa més, que seguirem lluitant per la total despenalització de l'avortament i que la repressió de poc ens aturarà, que gràcies per venir, que si teniu qualque pregunta... Ara sí. Si voleu intervenir o fer alguna aportació... I si hi han duit una gitriola una mica així bueno, improvisada, sí. Per si voleu fer un... Perquè vos hi fixeu, no passarà desapercebuda. I res més. Vull dir, no ho sé, simplement perquè expliquis una mica més com va anar el cas. Tu has dit que va començar sent un tema d'arram, o sigui, sortit d'arram Palma i més gent, i has anat dient que sols havíeu rebut la gent que estava vinculada a arram Palma, sí. I llavors volia preguntar qui més hi havia, o sigui, de quanta gent parlem en l'acció, de si va sortir més enllà de l'esquerra independentista o no, i llavors... que expliquis una mica més els previs. Sí, l'acció va sortir d'arran Palma, com he dit, i la comissió febril d'arran Palma, però després se va obrir a nivell més obert, no? I va ser un boca a boca, simplement, i gent li anava dient a gent, a tal dia, a tal hora que érem allà, tal. I la veritat és que molta de la gent que va venir és l'esquerra independentista de Mallorca, però també hi havia persones de títol individual que estaven vinculades en el moviment feminista de Mallorca d'una manera o altra i van decidir venir a participar. Estan xerrant de la millor una trentena de persones, d'acord, que van entrar a l'església i que d'aquestes 30, justament 7 siguin les detingudes i 7 siguin d'arran Palma, és bastant simptomàtic, no? I a més, t'he dit que eren persones que en aquell moment tenien una activitat, un perfil bastant alt d'activitat política dins l'organització juvenil. Tot i que ara estem de més despertigades perquè n'hi ha que segueixen a rampar, n'hi ha que han passat endavant, tal, en aquell moment estaven bastant fortes.
I bé, jo crec que la nostra errada passa a penjar aquell vídeo, no? Aquell vídeo que corre per YouTube, de secció sense tapar cares i sense difuminar, sense esborronar res. Però per altra banda també pens que per molt que haguéssim tapat, si Bisbat no hagués tingut aquesta intenció de denunciar, si la policia espanyola no hagués tingut aquests fitxers o haguéssim estat en aquest punt de mira seu, no hagués estat tampoc tan fàcil identificar-nos i trobar-nos en els respectius llocs de feina o d'estudis que és on ens van poder cercar a cada un. Em vam retenir allà, no? Més casos, no per accions feministes, però si no recordo malament, tenia algun cas d'algun atim repressiu. O sigui, ja hi havia gent o que havia volgut estar imputada pel tema d'algun tort d'Osborne, penso. No, va suposar res. Va suposar problemes logístics, però no. No, també va haver les temes encausades a la Conselleria d'Educació, no sé si ho vareu veure, que va ser el 2012. Una quarantena de persones també van entrar a la Conselleria d'Educació, era quan se vaga de docents, tot això, i també era gent implicada en el parc, algunes d'elles. Sí, però allà va ser més indiscriminat, no? Allà va ser, sí, va ser tothom, des de profes, alumnes, sí, del CPC, anarquistes, no? També hi havia tothom. Clar, en el cas dels feministes sí que és una cosa molt concreta que va ser tot i que la direcció no se va firmar com a Ram Palma ni res, va ser una marca blanca, el vídeo va sortir com Antipatriarcat Mallorca i ja veurem, van anar per les persones concretes. No, que aquí també ens va passar, bueno, no això, però vam la formació, no? Que en cada dia es va convocar una acció amb mítims del PP i, bueno, contra el diari i tal, contra l'avortament, i quan vam marxar el grup ens va identificar i diguem els Mossos d'Esquadra i també t'han identificat tranquil·lament a uns 500 metres de, o sigui, de mercat, i això es va fer al centre de Tarragona. Vull dir que també ens anàvem seguint o el que sigui, però no ens ha arribat res. No crec que no sé què havia de què. I en 4 o 5 ens van identificar els Mossos. És que això, les concentracions que hi havia de suport, també identificant de gent i 8 multes de 301 euros cada una. I res d'això, intentar ara fer molt de renou i que es cap se conegui tant dels països catalans com a Rou i intentar fer molta pasta. Ara hem vist la sentència de Rita Maestre i m'he acabat amb 4.000 euros i ja d'altres hores, imagina't nosaltres que som 6. Però bueno, intentar això i bé, intentar ser positives i demanar tota la meva solució de totes nosaltres. I teniu pensat, o sigui, amb la campanya, com la teniu pensada? Ja per la fita feta, teniu pensat, no sé, fer un concert o...? No encara, teníem la idea de fer un acte polític en algun moment i convidar altres companyes que hagin estat encausades per un tema similar. O sigui que, per exemple, a Sevilla, des de l'Icunya i Sumiso, que van treure a la processó, que també ens va fer una borrada. Però l'altre dia just fèiem una reunió via Skype amb gent d'endavant, d'arran i d'antirrepre, d'alerta i tal, i bé, van anar sortint idees, i una de les idees va ser, no tenim encara campanya, però ja vam pensar en l'acte final, que resulta que, clar, el judici és 29 i 30 de setembre, i dia 28 de setembre és el Dia Internacional per la Despenalització de l'Avortament. I clar, va ser fantàstic, i farem una supermani, no només per aquests dies, sinó perquè els dies següents ja ens jutgen i per tant serà com un gran final. Però no, encara no hem pensat gaires coses, dic un acte polític, algun concert, sí, que fotos per anar traient pasta, i sobretot donar a conèixer el cas i que se sàpiga. I hi ha molta gent, jo m'he trobat una resposta solidària molt guapa de ciutat, perquè hi ha gent que potser no està d'acord amb nosaltres, ni amb el que vam fer, ni amb com ho vam fer, però així tots, és gent propera que mos coneixeu, però on van amb 4 anys de presó, saps? I crec que és això, intentar socialitzar el cas i veure que és una barbaritat. Jo trobo molt interessant això que estàs apuntant ara, o sigui, que gent que cregui que l'acció és incorrecta veu també que la pena demanada és desproporcionada
en els actes. Crec que aquí és un filó en què cal aprofundir, que ha d'haver-hi gent que cregui que no està bé l'acció i en canvi mostri la seva solidaritat i pugui ajudar en socialitzar el cas, perquè si no és complicat. Inclús hi ha hagut, el Batlle de Palma va anar a xerrar amb el bisbe, hi ha hagut articles que han escrit, hi ha un grup que es diu Feministes i Creients, que inclús ha condemnat... que ha condemnat aquesta petició, no? Es cura de la presó, el capellà de la presó de penitenciària també va escriure un article d'opinió en el Diari de Mallorca dient que li pareixia una barbaritat. I l'esperit és aquest, que sí, a lo millor no ho van fer bé, ho podrien haver hecho fuera, tal, sí, però que 4 anys que no, i que on està el perdó, i que t'han de pregonar con el perdón, tal, sí. He de dir també que en el principi de tot, quan vàrem sortir amb els càrrecs, hi va haver com una mica de negociació entre advocats de dues parts, no? El nostre advocat i l'assessor jurídic del bisbe de Mallorca, i ens van dir que estaven disposats a retirar la denúncia si demanaven perdó en nom de Déu. I clar, el nostre advocat jo crec que ni ens ho va demanar, perquè ja ens coneix i ens va dir, no, pues, seguir així, ja està. Una mica amb les famílies, no? Però bueno, també per les cares que potser no coneixen. Des de Codernes tenim també un cas relatiu des de fa molts anys i que està així una mica en peron. Va ser un 7 de gener de l'any 2009, encara només. I bueno, que va encara... Bueno, ara l'explicaré una mica als companys implicats, ¿vale? Que estan... estan allà. I perquè us poseu una mica al tanto de com es fa. Sí. Perquè és un cas realment que, clar, no ha tingut tanta diligència com ha estat el vostre, però clar, no sabem què esperar una mica, no? De... Clar, estem una mica a l'espera de veure per on volen anar. I en lloc d'amb l'església va ser el conflicte més amb la dona, que en aquell moment pues, hi ha també no tant, però eren com pitbulls, vale, que anaven cap a l'església. I bueno, doncs perquè es posen una mica tant, però estan a Sant i el Diego, que són dos dels diputats, que també en van anar, que militava a Cabernes i que va ser un acte que vam convocar a Cabernes en contra de de la pressió estètica i tot el que comporten les rebaixes i va fer una concentració que va tenir unes càrregues polítiques per part de la urbana i unes càrregues també penals i la denúncia per part d'ells.
Bueno, això va ser el 7 de gener del 2009, que era el primer dia de rebaixes, i vam fer un acte que hem convocat per Cau de Llunes, i era una cosa molt simple. En principi era un parell de botigues, era un Vesca i un parell més, no sé, l'Oixo i no sé quin altre més, i l'acte era amb un megàfon, repartir tabetes, pintar un parell de figures al terreny guix i marxar la següent dia. Se'n van fer dos o tres, no? Dos, i a la tercera, que era l'última, abans de marxar ja a la Rambla, és quan van arribar a la Urbana i llavors va començar a dir a calentar-se a l'ambient, estaven demanant el megàfon de molt males maneres. Van començar a embutxar, es volien emportar alguna gent. Va haver-hi una mica de desbandada. Van ficar el Sant i la Laia al portal, jo vaig entrar i no, allí a cobrir en principi amb la cama. Van ficar el Sant i la Laia al portal, van entrar també més gent que em sembla que era menors, i els menors el van fotre fora i ens vam quedar nosaltres tres amb tres urbanos, una mossa i algú més. Bueno, van començar a ploure cops de puny, de patades, van tirar a terra, tirades de pèl, dels arros i de més. Va durar allò que 5 minuts, 10 minuts, després ens van veure fora, i dia a dia estava la gent concentrada. Per això va passar per dia per TV3, com era la primera rebaixa, estàvem per allí, va gravar una coseta. I res, em van portar allà al calabós, vam estar allí la tarda, vam estar 10 hores, una cosa així. Es va fer una concentració fora, fins que vam treure, vam sortir amb càrrecs, i allò va ser el dia següent o els dos dies, ens vam denunciar l'Urbana i els Mossos, perquè no ens van ajudar, perquè ens van agredir, perquè no sé què havia d'estar malalant, però... Bueno, aquí... acompanyat a tu, no és el seu ex, les de jutge. li van trencar la càmera, però bueno, la targeta es va salvar i tot. I quan la detenen, ho fiquen tot en una bossa, segellat en principi, i quan vam sortir la bossa aquella estava rebentada, només es pot rebentar, i ni la bateria ni la targeta. Ni la targeta estava allà. I era, i els Mossos no sabien res. Però clar, això va detindre l'Urbana i et van passar després els Mossos. Sí, els Mossos, ni fu ni fa, es van comportar, i l'Urbana, gent, o sigui, la càmera van agafar, van dir, mira, veus? Ta, a tancar. Així, davant de la nostra cara. I la targeta amb les fotos que hi havia fet al portal, doncs... Sí, gran, aquelles fotos. Aquelles fotos eren interessants, clar. I no us importaven, no sé... Bueno, després això, vam denunciar-ho nosaltres amb ells, i ells res. I al cap de 6 mesos ens van denunciar ells a nosaltres. S'han fet les diligències i estem a l'espera de judici. Pel camí es va jutjar algun menor dels que estàvem per allí i van caure uns quants adults que van dir que no. Perquè hi havia gent que es va ficar davant del cotxe perquè no el portessin i coses d'aquestes. Llavors aquests es van... Bueno, o gent que no hi era, que sortia a l'expedient, va acabar l'expedient. I també és... Sí, els urbans. Sí, és important remarcar almenys que el jutge ha tingut la decència de que el judici, quan el tinguem, som nosaltres com a acusats, però ells també van com a acusats perquè hi ha indicis de lesions que ells cap a nosaltres. O sigui, l'objectiu no és sortir tots com acusats, perquè només ens van agredir ells, però com a mínim ja anem a judici que les dues parts acusem i som acusats alhora. I ells de com es denuncia? Sí, han dit no sé què... Desacatos, desórdenes, s'ha de dir en castellà, i agressió.
dies de baixa, no sé què, sempre perden el rellotge... Hi havia una dona que era la mossa, dintre del portal es va comportar bastant, semblava que intentava parar els urbanos, i aquesta dona diu que li hem trencat el dit, i ens va voler també... Aquesta li va agafar una certa ansietat dintre del portal quan va veure el que estava passant, i van haver d'anar a trucar a una veïna, perquè li donés aigua a la mossa que va que mala que no està pare, no? Clar, però aquesta dona fins i tot és la ens acusava de que m'has dit quan era ella que intentava aturar una miqueta la bogeria aquella. I això és 2009 i... Bueno, més enllà d'aquesta, no? Clar, ara no tenim dada i ho vam passant d'un jutge a l'altre. I l'última que sabem és que està el jutjat provincial de Barcelona. I no en tenim ni idea de què pinta Barcelona, si això ha passat a Tarragona i tots som a Tarragona. Però ha passat del jutjat 3 al 5 o alguna cosa, i després al provincial, i del provincial a Barcelona. És que aquella nit abans, penso que van ser uns anarquistes d'aquí de Tarragona que van fer pintades, no? I a tot l'expedient surt que no vam anar a ficar guix al terra, sinó que vam anar a pintar els vidres amb esprai. I les dependentes del Vesca van declarar que no van anar a pintar els vidres amb esprai, com a mínim les dones no van dir que sí que estava. Ja. Sí. Que això també ens ajuda una mica. I no estem tirant cap campanya ni res. suposo que quan hi hagi data, doncs cada any, el dia 7 de gener, sí que fem una concentració amb roda de premsa on estava el Ves, que ja existeix. I, bueno, així estan les pues no, coses. Estem ja en 3 encausades. I... Sí, això sí que va córrer saco, però en un moment, perquè com ha dit el Diego, hi havia una noia que anava amb pilotes denunciant que s'utilitza la pell animal per les rebaixes, no? I tot això. I com que era el primer dia això, hi havia TV3. I justament ens va enganxar allà a TV3. Des d'aquell dia del Tele Notícies, com a mínim, va sortir a tot arreu i jo que sé, va tindre una mica de... Després, clar, la cosa es fa tan etern i això és el procés de Kafka, això s'allarga, s'allarga... Sí. Bueno, ara a poc a poc, doncs, potser si surts de la judici i ja m'ha estat una cosa que ens tira en el tema. Sí. Abordar una cosa que no saps cap on tirarà. Sí. Bueno, és això, i juguen amb aquest avantatge, no? De tindre calés per l'expectativa de què passarà i què no, perquè clar, durant aquest... Jo ho sé per ella, no? Que és la persona més propera que tinc, però clar, tot aquest procés a nivell personal es viu d'una manera realment, no? Que encara que digues, bueno, no sortirà res, no? Aquesta experiència o tal. Diu, però bueno, en el fons sempre tens allà, no? La sensació de que te tenen controlada i que te tenen agafada i que tu no pots fer res, una impotència. Va passar un any i mig des de que me varen detenir fins que va sortir, s'ha tancat el procés d'instrucció i vàrem saber realment que mos demanaven. O sigui, febrer 2014 fins a agost de 2015 no vàrem saber com us demanaven 4 anys de presó i fins ara, sí, mig any després, no hem sabut el estat de judici. Que la gent de l'Era Solidària està supercontenta perquè ens han donat un munt de mesos per preparar la campanya. Sí, sí, que tenim molt de temps, un trimestre, tot s'estiu, per davant, i que sí, que tant. La cosa és que quan us van detenir, quan van anar per acusar, primer, clar, us fan declarar comissaria, allà us heu de negar a declarar i després heu d'anar al primer jutge, no? A tota discussió, a declarar, ja parlant de l'estat i tal. Això tot el procediment ho han seguit tal qual. Sí, sí, la veritat és que... No vull ser... Però ens van entrar prou bé a comissaria. Jo me'n record que es quedaven mil anècdotes que hi havia de... Si voleu després fins que no havia gravació. Són molt graciosos. Estàvem... Jo vaig ser la primera que varen detenir. En principi a mi no m'varen dir per què me detenien. Me deien acompanya-nos. Vale, que em llevàvem, ja comissaria. Thank you. I jo li deia, no puc telefonar a la feina, a l'escola, que anava a fer pràctiques, dic, perquè el primer dia, jo què sé, ah, ja m'anés luego, bé. I m'anés fins allà, tal, bé.
anècdotes X i mai no fica una cel·la. I jo vaig sentir a un company que li vaig reconèixer sa veu, que també segur que l'havien dut, i ell me va dir que havia vist un altre. I bé, xerràvem a través de les cel·les, no, no el veia, però el sentia. I me'n record que estant a les cel·les, vàrem començar a sentir càntics, no? No s'enteniva. I li vaig dir, Frau, tu creus que això és per nosaltres? I va dir, jo crec que sí, no? I supos que varen sentir que xerràvem d'això i els tios van tancar la porta, era com un passadís entre les cel·les, van tancar la porta del passadís i varen posar en marxa com s'ha condicionat o alguna cosa així, o vaig renovar i no vam entrar de res més. I clar, coses així que dius, ells ho saben i juguen amb aquest paper, no? Que estan allà pendents. I després això, que ja dins els jutjats que diguem, que ja fan les fotos i empremtes i tal i qual, sentíem els policies xerrant entre ells i no sabíem per què estàvem allà. Però què ha dit això? Però ell dirà la gorda, no? No, no s'entrava en aire, no, què és això? I miraven els articles en plan, quin és això? Es que en derecho salió un 5 pelagas, no sé si me estás hablando, y claro, era de surrealista, no se lo había detingut per pella, no sabía ni por qué estaban detingut. Pero bueno, ya no se lo dejo, es decir, en el total son diversos. Gracias. No. Ja teniu el cas de la bona per portar-la d'aquí. Sí, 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 fes el paritze. Bueno, segurament, segons vagi avançant la campanya, aquí al casal també farem actes al respecte, perquè avui, per quadrar dates i tal, i perquè poguéssim venir, només podíem un dimecres, i bueno, sabem que avui no és un dia ideal, però probablement intentarem fer-la d'aquí en breus. Llavors, bueno, que estigui a des del Facebook i a des de l'aliments tant del casal com de Cap de Llunes perquè farem alguna cosa al respecte, que avui no s'ha pogut fer, però bueno. I si no, ja la Guardiola. La superguardiola. Ja, l'ou de la gallina, los huevos de oro, no? Sí, no podem col·laborar, ja ho mirarem a Mallorca. Doncs moltes gràcies, ho deixem aquí i gràcies a la teva estudiada. Moltes gràcies.